centre del país hem volat fins a Chiapas, un estat que en els últims anys ha esdevingut un dels que més pateix la violència i la vulneració dels drets de la població indígena. Només arribar, ens hem dirigit al penal Cerezo número 5, on hem visitat els germans indígenes Germán i Abraham López Montejo. Són a la presó des de fa uns anys per culpa d'un muntatge policial i judicial. També hem visitat el Cristóbal Santiz, pres per defensar la terra i els drets de la comunitat d'Aldama. També hem vingut aquí, a Acteal, on hem conegut les Abejas, una entitat civil que s'autoorganitza per defensar el territori i per defensar els seus drets com a comunitat indígena. Som a pocs metres on el 22 de desembre del 1997 un grup de paramilitars va entrar i va cometre una massacre on van morir 45 persones. Aquest crim segueix impune davant la passivitat de l'Estat. Des d'aleshores, les Abejas treballa democràtica i pacíficament per trobar justícia i reparació davant d'aquest crim. Però en lloc d'això segueixen trobant més repressió. Aquest mateix any, el president, Simón Pedro, va ser assassinat a Sang Freda. Cal que les autoritats federals i estatals deixin de mirar cap a un altre costat. Per això ens hem reunit amb la Secretaria de Drets Humans del Govern de Chiapas i amb la Fiscalia General, on hem pogut parlar de casos concrets que hem pogut veure aquests dies de primera mà a Chiapas. Hem parlat de la persecució i els atacs que pateixen la població indígena i els defensors dels drets humans, dels desplaçaments forçats i també de la fabricació de culpables dintre el sistema judicial, que pateixen els més vulnerables, és a dir, els indígenes. Hem aprofundit amb els casos del César i el José Luis, detinguts després de protestar contra la construcció d'un campament de la Guàrdia Nacional. També dels casos d'en Johnny Ronay i els germans Montejo, detinguts arbitràriament, torturats i acusats de falsos delictes. Hem volgut destacar el cas del pare Marcelo, que viu constantment amenaçat per estar al costat de les lluites de la població indígena. La nostra estada a Mèxic s'acaba, però el nostre compromís seguirà. Des del Parlament Europeu treballarem per la protecció d'aquestes persones i també per estar al costat dels pobles que treballen per la justícia i la llibertat. Les solicito su apoyo y su colaboración para exigir que ya se emite el informe del fondo sobre el caso de la masacre de Acteal. Es urgente.